nois, benvinguts al vídeo. I avui estem a Minecraft, no estem a Mononix, estem a parkour. Bueno, és normal, no? Estem a... Si és dimecres, no és Mononix. Us en recordeu que jugàvem al circ l'altre dia? Doncs avui estem al tercer nivell aquí, perquè estem jugant als nivells fàcils, però és que l'altre dia vaig entrar a un difícil i vaig flipar, vull dir, és que no sabia ni on havia d'anar. No sabia ni quin era el primer bloc que havia d'anar. Va, pim, pam, vinc aquí, salto. Per què? Perquè em ve de gust. Bueno, crec que vaig més ràpid si salto. Vinc aquí, caic per un costat, fantàstic, no passa res, ho tornem a intentar. Vinga, va. He picat molt fort amb una paret o no sé què era, amb l'os de la música. Aquí el colze que se m'ha dormit mig braç, tio. Però és que a més no m'ha fet mal, saps? Què m'ha de fer? No m'ha fet mal, simplement tenia el braç super adormit. Saps quan m'he patat alguna del colze i de consciència en plan no puc pujar vídeo perquè porto el braç embenat. No, és conya, se puc moure. Vale, calma. Estiraments, ens acostem a la taula, el ratolí ben posat, el teclat aquí... Vinga, tornem a intentar. Vinga, ara sí, Ara sí. Dale. Vinga, salta aquí. Vale. Ara venim aquí, sense presses. D'acord? El rècord ens el fem després. Salta, inútil, salta. No passa... És que clar, és que si clico la E quan hauria de clicar la W baixa amb l'altre dit, no anem bé! No m'estic posant nerviosa, m'estic posant molt nerviosa, que és diferent. Vale, tranqui. Vale. Aquesta part la tenim dominada al 100%. Aquesta part, no. Aquesta part es nota que no. Aquesta part, no sé per què, però si hi ha un slime, salta, doncs què passa? Que no saltes. No saltes, per què? No ho sé. Salta de tant en tant, salta quan li ve de gust. No passa res, no ens enfadem. No ens enfadéssim. Va, sí, que bons que som, que bona que... M'estan caient les llagrimetes. És que... No passa res. La part optimista meva, sisplau, la meva part... No sé com formular aquesta frase. Vale. No passa res. De veritat que no passa. De veritat que no m'estic posant nerviosa. Ara sí, Ara sí. Va, de veritat. Aquesta, vinga. Intent 84 devem anar ja. Un directe de mi fent això ha de ser divertit. Jo enfadada contra un joc de cubs. Calma, tranquil·litat he dit. Ja sí, m'he de passar això amb la bandera. No, estic tranquil·la, vale? No passa res. Clar, molt bé, té molta lògica. Si no saltes, no salta. Tranquil·litat, no passa res. Estic feliç, estic tranquil·la. És algo normal que no et sàpigues passar els nivells. Vull dir, cadascú arriba... té un límit. El meu límit potser és el segon. Ha de passar un cotxe fent sonar el claxon. El meu límit és el segon nivell. Doncs no passa res. La gent m'acceptarà igual. Bueno, hi ha la possibilitat de que sí. El tema és que, però si... No, ara he saltat. A mi m'han estafat. No sé com acabo de fer això, però crec que he fet trampes. No sé com ho he fet, però crec que he fet trampes. Sí, aquest nivell es passa fàcil. Només he d'arribar aquí, saltar aquí, allà, vale, no passa res. I ara vinc aquí i moro, no passa res. És normal. Amén. Salto, però si salto perquè salto, si no salto perquè no salto, i ara m'estic posant nerviosa. Vale, venim a slime. Saltem. I per què no saltes, inútil? Perdó. A por todas, nene, a por todas. Tota pastilla, vinc aquí, salto, pujo aquí, però no te'n vagis cap a la... Com tingui el salt aquest activat... De veritat, amb l'autojump aquest activat. Com sigui per culpa de l'autojump aquest, la tiro pel balcó. Doncs mira, pel balcó no, però caure fora de la pista de parkour, sí.
diu pista? No sé si es diu pista, es diu camp, es diu bloc. Vale. M'és igual. No, perquè sóc tan inútil. Perdó, ho sento molt. De veritat que ho sento. Però és que porto un quart d'hora intentant-ho. Vale. Tranquil·litat. Bloc per bloc. Sí. No m'he fet ni la medalla de bronze, però... Vamos! Hola, per un minut i... Per un segon i mig, tio. Invisibility. Pues no quiero invisibility. Cachis la mar. Ara he fet un screenshot. I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Ha estat difícil, però ho hem aconseguit. Espero que us hagi agradat. Si és així, li doneu a like, us subscriviu i activeu la campaneta si és que voleu rebre notificacions de quan pengi el pròxim vídeo. I ara sí, fins una altra.